Hola i benvinguts a Dijous Notícies. Així els acostarem l'actualitat local dels últims dies. Comencem l'informatiu amb la signatura del contracte per a millorar la senyalització ja existent a les diferents vies d'accés al municipi i urbanitzacions. L'Ajuntament de la Pobla ha signat esta setmana un contracte per millorar la senyalització de les vies d'accés al municipi. El projecte consistirà en la repintada de la senyalització de les vies més importants que donen accés al nucli urbà i a les vies per a accedir a les urbanitzacions. Pues hoy se ha firmado el contrato del proyecto de repintado de las calles y la señalización vertical, renovación de la señalización vertical, en definitiva lo que es. Señalización de código, no informativa. Es tracta d'una millora dels senyals ja existents, després de detectar que els senyals que hi ha actualment estan deteriorats. Lo que hemos firmado hoy es un proyecto que se realizó ya hace tiempo, que sacamos a licitación por un poco más de 75.000 euros. El cambio tanto de señalización vertical como horizontal, señalización de tráfico, de todos los accesos importantes, las vías más importantes de acceso a lo que es la población, tanto el casco urbano como entradas a algunas urbanizaciones. La renovació de senyalització dels accessos al municipi és l'inici d'un projecte de millora que té la finalitat d'afavorir la seguretat vial. Este contracte en si és de senyalització tant horitzontal com vertical de les vies públiques, bàsicament d'accés als nuclis de població. No és dins del casc urbà o dins de les urbanitzacions, és la connexió entre elles i és un contracte més dels que anem a anar fent durant l'any per a millorar, en aquest cas, la senyalització, però tot el tema de pavimentació vindrà en un futur i bueno, la senyalització acompanya el paviment i també l'ornamentació, se farà algo també a la llarga en el tema de voreres i carrers, però això és sol les senyalitzacions. Amb aquesta inversió es pretén millorar els senyals en codi que hi ha a la nostra localitat, per tal de prevenir els accidents de trànsit. El moviment esportiu de la Pobla continua sumant adeptes entre les grans empreses de la Pobla. El projecte de mecenatge esportiu compta des d'esta setmana amb l'empresa de cosmètics RNB com a nova empresa de mecenes. L'Ajuntament continua signant amb grans empreses per a que aquestes se sumen al projecte de mecenatge esportiu. Si la setmana passada era el torn per a Irai Nature, esta setmana ha signat l'empresa de cosmètics RNB, una nova signatura que impulsa un marc de col·laboració entre el sector empresarial i l'administració pública per al finançament de programes esportius. Aprofitant que en el terme municipal tenim algunes empreses grans i a més empreses que es preocupen per la responsabilitat social corporativa i la practiquen, bueno, pensaren que podien plantejar-los aquesta col·laboració dins de l'àrea d'esports, en concret perquè nosaltres pensem que l'esport fa una tasca molt important a nivell social. Aleshores, en aquest cas, RNB aporta 3.000 euros també i bueno, amb aquests 3.000 euros pues, col·laboraran a dur a terme les polítiques esportives que al llarg d'enguany anirem ficant en marxa. RNB es compromet a aportar 3.000 euros per a diferents projectes relacionats amb l'esport local, complint així amb una part de les seues línies d'actuació com a empresa. RNB està situada a un dels polígons industrials de la Pobla i és una empresa que es dedica a la producció de cosmètics. La empresa es sociedad también y si el ayuntamiento cualquier colaboración que nos pida a nosotros, pues nosotros estaremos ahí. Y yo creo que estamos felices de poder poner nuestro pequeño granito de arena en esta sociedad. Y yo creo que lo que no podemos es dar la espalda a los empresarios, somos sociedad. Y si estamos, estamos para todas. Y entonces estamos felices de estar ahí. Y yo creo que esto ayuda a dignificar la figura del empresario que a veces se pone en duda, pero con estos pequeños granitos de arena que hacemos nosotros y que hacen muchísimas más empresas, pues tenemos que estar y debemos estar. Fins al moment han sigut dos les empreses que s'han sumat al projecte de mecenatge esportiu, però s'espera que no siguin les úniques i que en pròximes dates es sumen noves empreses al projecte. Ens hem posat en contacte amb un parell d'empreses grans més, segurament tancarem amb una d'elles quasi segur i després estem posant-nos en contacte també amb empreses més mitjanetes, de manera que cadascú aporte en funció de les seues possibilitats, siga bé amb una aportació en metàl·lic o bé amb aportació en espècie i jo crec que totes són importants.
Amb la signatura d'este tipus de convenis, l'Ajuntament garanteix a les empreses que la seva marca comercial apareixerà com a col·laboradora a qualsevol dels seus suports informatius i també als diferents recintes esportius. I per a tots aquells que visiten les dependències municipals, veuran que la decoració de les diferents estances ha canviat. La sala d'alcaldia i la resta de la primera planta estan patint un substancial canvi d'imatge. Una selecció de fotos antigues del nostre poble en les quals es pot apreciar com eren els carrers, la gent i les seues formes de vida agafen tot el protagonisme. I entre tots els elements decoratius nous, el que més crida l'atenció és la litografia de la partitura original de la cançó Tio Canya del grup Altai. Una litografia que va ser entregada al passat concert del 9 d'octubre. Els alumnes de l'Institut de la Vereda de segon de batxiller han realitzat una sèrie de vídeos dins de l'assignatura optativa d'imatge i so, un treball per grups que tracten diferents temes d'actualitat des del punt de vista adolescent. Els alumnes de l'IES La Vereda tenen un projecte final a l'assignatura d'imatge i so. Emmarcada dins el projecte d'innovació educativa, crear curtmetratges amb la tècnica de stop motions. Estos vídeos condensen en 90 segons la visió dels joves de 17 anys, tractant temes d'una gran importància social, com són els micromasclismes o la diversitat sexual. El stop motion de les nostres companyes Cita Benavent i Raquel Maldonado se diu micromasclismes i tracta de diferents fets de micromachisme que es poden veure en la societat actual i que volem denunciar-los. Actualment hi ha molts casos de micromasclismes a la nostra societat, però no som conscients de que estan ahí. També hi ha d'altres que mesclen la creativitat i la imaginació amb vídeos d'animació. Se varem inspirar en un vídeo que varem veure en YouTube i pues, a partir d'ahí afegim nosaltres el contingut que volíem, pues, l'hem fet. I varem començar a fer-lo retallant les figures de paper, perquè el vídeo estava fet amb figures de paper d'un xic i una xica, i en veritat el que va costar va ser això, començar a gravar-ho, a dibuixar. Esta assignatura optativa per als alumnes de segon de batxillerat els ensenya que aquests vídeos són una eina més de divulgació i comunicació en xarxes socials. Hem començat fent un vídeo de stop motion, que és la tècnica més senzilla per a començar, i inclús en aplicacions que s'han baixat ells en els telèfons mòbils hem creat els curs de stop motion. Estos projectes que han fet acuradament per grups es poden trobar al seu canal de YouTube anomenat La Vereda Imatge i So. I en l'apartat de successos a la Pobla s'han dut a terme diferents investigacions policials esta setmana que han acabat amb diferents detencions. Agents de la Policia Nacional han intervingut 2.800 plantes de marihuana en un domicili de la Pobla i han detingut a 3 persones com a presumptes autores de delictes contra la salut pública i defraudació del fluid elèctric. Segons han informat fonts de la Prefectura Superior de Policia, els agents van comprovar durant la recerca que les 3 plantes d'un habitatge de la Pobla estaven preparades per al cultiu interior de marihuana, ja que tota la casa estava panelada amb pladur i les finestres tancades i seguejades. En el registre efectuat es van intervenir unes 2.800 plantes de marihuana, 12 quilos de marihuana prensada i preparada per a la seva venda, 715 euros, 171 llums de calor, 69 transformadors, 21 temporitzadors, 24 ventiladors i desenes de tubs i aparells d'aire. I per altra banda, també esta setmana, la Policia Nacional ha detingut a València a 2 presumptes membres d'una xarxa dedicada al tràfic de drogues, principalment cocaïna, que entrava a través del port de València. No obstant això, els investigadors de la policia van trobar en un domicili de l'Avinguda de França de València prop de 24 quilos de cocaïna i a la mateixa vegada, en 2 registres més realitzats a la Pobla, els agents van intervenir 120.000 euros en metàl·lic que procedixen, segons la policia, del narcotràfic. L'humor més irreverent amb l'actualitat que ens envolta va tindre el seu particular anàlisi amb l'actuació de Xavi Castillo i el seu últim espectacle, News.
Quasi dos anys després de la primera actuació a la Pobla, Xavi Castillo tornava a l'escenari de la Casa de la Cultura. L'humorista valencià tornava a casa nostra amb la seva companyia, Pot de Plom, per tal de mostrar el seu últim espectacle, Nius. Un show definit per les notícies de l'actualitat amb la sàtira i l'humor habitual de la companyia alcoiana al voltant de les notícies que diàriament es conten la premsa i la televisió. Com és habitual a les funcions de Xavi Castillo, la improvisació és el recurs habitual de l'humorista per dur endavant la funció. La Paula, que és una continuació de la faena. Nosaltres intentem anar actualitzant-se i el Xavi Castillo News és això, són notícies, és un poc l'evolució d'allò que feien del Very Huevo, pues és el mateix, és el Very Huevo, però posem algunes imatges, intentem parlar de temes així que ens interessen molt, com pot ser un poc la llibertat d'expressió, com pot ser les censures que estem patint, com pot ser, jo què sé, Puigdemont, i bueno, tota la reglota esta que hem tingut de la Gürtel i los Ricardo Costa i tot això. Intentem fer broma i que la gent s'ho passe igual de bé que fa un any i continuar en els personatges. La visita de Xavi Castillo va despertar molta expectació i el pati de butaques de la Casa de la Cultura es va omplir de gom a gom. D'igual manera que en l'anterior actuació, en la qual es van haver de fer dos espectacles el mateix dia per la forta demanda. Home, arribar a un poble que estigui tot venut, això és un luxe. Avui en dia, i la cosa està marejada, vull dir que el tema de la cultura i omplir un teatre avui en dia costa. Vale, i som testimoni de que costa omplir un teatre, n'hi ha que fer molta publicitat i tal. Vull dir, en la publicitat normal, pues, la Pobla ha aconseguit omplir-se, vull dir que venim quan vulgueu i podem fer així el que vos dona la gana. Vull dir, venim molt a gust i dona gust. De veres que dona gust anar a un teatre aixina de ple. Una nit plena de rialles que Xavi Castillo va elaborar segons la seva interpretació de l'actualitat i les notícies amb una mirada crítica i satírica. Como dijo el de la DGT. Un espectacle canviant i amb gran dosi d'improvisació per tal de fer un espectacle ple de somriures fent una mirada diferent de l'actualitat que ens envolta. Un teatre en el qual es creen personatges i es desgranen notícies. ¿Qué es la próxima de Misión Imposible? ¿Sí? No, no es Tom Cruise, ¿eh? I la Casa de la Cultura també va tindre activitat diumenge a la vesprada. El cicle de concerts patrocinat per la Diputació de València, Granell de mà en mà, visitava la Pobla. Ben junts els dos. La Casa de la Cultura va acollir un espectacle poètic musical diumenge a la vesprada amb el concert Granell de mà en mà. Un recital amb el qual es ficava música als poemes del poeta Marc Granell. Si sé que sou aquí, se m'obri el dia com un mar ple de sol i veles noves, que solc en horitzons lluny i bellíssims. Este concert s'emmarca dins d'una xira impulsada per la Diputació de València i és part de les activitats paral·leles que s'ha organitzat amb motiu de la recent presentació del llibre Marc Granell, poesia completa 1976-2017. Un treball que recopila el conjunt de l'obra poètica de Granell al llarg de 4 dècades, incloent-hi també alguns poemes inèdits. Moltes de les obres de Marc Granell han estat musicades per autors contemporanis. De fet, actualment, més de 18 grups o autors han musicat les seues obres i han establit un vincle emocional entre la seua obra i la memòria musical popular. Després de l'èxit de l'espectacle Estellers de mà en mà, Francesc Canyó i Borja Penalba tornen a pujar la poesia als escenaris. El protagonista d'este nou de mà en mà és Marc Granell. Els seus versos emotius i senzills són el fil conductor d'un espectacle poètic amb la veu de Francesc Canyó i Borja Penalba a la guitarra, la percussió i l'acordió. Un cicle de concerts que ha fet recorregut per 14 pobles de la nostra província i que ha tingut al nostre poble una de les últimes parades. Esperant.
cuerpo fresca, esperando una tempesta, esperando que te llenen, esperando. La sala d'exposicions de la Casa de la Cultura acull, des del divendres 2 de febrer, una nova exposició. Els alumnes adults de l'Acadèmia Pintarte exposen allí les seues obres. Divendres passat s'inaugurava a la Casa de la Cultura l'exposició anual dels alumnes adults de l'Escola Pintarte de la Pobla. Amics, familiars i veïns del municipi van acudir a l'esdeveniment. Aquesta mostra és una recopilació d'alguns dels quadres que els alumnes de l'escola han treballat durant l'any. La temàtica de l'exposició és lliure i hi ha varietat per a tots els gustos. Avui n'hi ha 10, no, 13 alumnes exposant i bueno, exposen el que han estat treballant durant l'any. I bueno, cada alumne treballa una tècnica diferent, una temàtica distinta, perquè bueno, és el que és un poquet lliure. Diguem, nosaltres ensenyem, però dins d'una línia que l'alumne ha escollit lliurement després d'haver treballat de forma acadèmica per anar aprenent la tècnica. I bueno, pues, al final s'acaba exposant els treballs que més els ha agradat a ells. Es poden veure retrats, paisatges, flors, animals i d'altres. Tots ells pintats amb diferents tècniques com l'oli, les aquarel·les, la pintura acrílica o el pastel. Pues plasmar no tinc així una cosa fixa, m'agrada tot, perquè igual m'agrada fer retrat, que m'agrada fer flors, que m'agrada fer marines, o sea, no n'hi ha una cosa concreta. Lo que sí que m'encanta, que és la primera vegada que ho he fet, és fer el gran formato, això sí que m'agrada molt. I tècniques pues se gasta de tot, perquè esta és a l'oli, però així n'hi ha molt de pastel, que no ho havia treballat mai, i m'encanta, és molt agraït. Y también hay acrílico por allá. Últimamente lo que he expuesto más son óleos. Y me gusta mucho pues, los contrastes claroscuros, busco mucho los contrastes sobre todo. Me gusta mucho el buscar la amplitud del sitio, aunque no se vea, saber que hay detrás algo más, ¿no? Y bueno, eso es lo que intento aprender. Pues mira, a mí me agrada siempre el pastel, que son toches que tenían desde así hasta este. Menos este es acrílico y ahora ya estic en l'acadèmia d'aprenent l'aquarela. La majoria dels quadres exposats són d'aquells alumnes que ja porten temps pintant, encara que també hi ha algun quadre dels debutants. A veure, jo soc novata, has començat enguany i el primer que has començat a fer és dibuixar. Després has començat en pastel, en grafito i després m'ha passat a l'aquarela. Cada alumne ha elegit tant els temes com les tècniques que més els agradaven per a l'ocasió. Fer figures, clauers i qualsevol figura diferent i divertida. Eixe va ser l'últim curs que es va organitzar a la Llar Jove, el taller de fer figures amb Hamabits. Xiquets i xiquetes gaudien divendres passat del taller d'Hamabits, que la Llar Jove acollia amb la finalitat de fomentar la creativitat entre els més menuts. Els Hamabits són unes peces xicotetes de plàstic de molts colors, amb els quals es poden formar diferents imatges, amb la forma i el tamany que se li xisca. Fins i tot es poden fer objectes en 3D. Estem fent un taller d'Hamabits, val? La idea un poc és que els xavals puguen tindre un poc de, per així dir-ho, creativitat, no? I fer al seu gust o a la seva forma unes peces que se fan unes, com unes boletes xicotetes, uns cilindros, i després hi ha que calentar-los en la planxa, ells fan la forma, nosaltres la calentem i després se queda la forma feta i pega. Després s'ha explicat que en casa podem ficar-li un claueret i així no podem tindre un clauer per casa, per les claus o per regalar als pares o el que siga. Tenim 8 persones en el taller, 8 jovenets, i estan ahí fent el taller. Per a fer una figura, es col·loquen els Hamabits en la base i es va formant la imatge que es vol aconseguir. Una vegada s'ha completat el dibuix, amb l'ajuda d'un adult, es planxen les peces perquè s'unisquen. Doncs, a veure, és més fàcil en les pincetes, però com així no tenim, he fet un polo, que hi ha unes imatges ahí, i com no hi ha marró per al palet, l'he fet en rosa, és fàcil.
I també he fet una H per al meu germà i Donald, perquè és el meu personatge favorit de Mickey. Doncs he fet un Minion que quan no n'hi havia groc, l'he fet en groc fosforito, que ha quedat com un alienígena, però dona igual. I tenim que comprar un llavero per ficar-ho, perquè i ho fiquem en els claus i queda molt xulo. El resultat són unes figuretes rígides amb formes i dibuixos diferents i molt divertits. La Falla Cervantes va celebrar l'exaltació dels seus màxims representants. La tercera presentació del calendari faller arribava amb l'acte de la Falla Cervantes. Per a poder començar, nova presentació de l'exercici faller de 2018 amb l'acte d'exaltació dels màxims representants de la comissió de la Falla Cervantes per a les ja properes festes falleres. L'escenari, abans que pujara ningú, va estar presidit per l'estandard, que va ser pujat pel president de la comissió. Seguit a l'emblema de la falla, van pujar per la passarel·la els integrants de la junta directiva de la comissió. El primer gran protagonista de la vesprada en pujar a l'escenari va ser el president infantil per a 2018. Ell és Juli Martínez Izquierdo. Ja es senten les dolçaines sonar. En el teu cor ja tot és harmonia. Bellíssima la festa, vas anar. Eres de Cervantes, l'infantil més gran. I al costat de Juli estarà a tots els actes la fallera major infantil, Valle Gramuntegui de la Torre. Tothom es queda encisat amb aquest rostre tan bonic. Sabem que d'entre totes eres la xiqueta més feliç per ser exaltada com a la nostra fallera major infantil. Valle i Juli van presidir l'acte mentre que les parelles de fallers i falleres de la cort infantil pujaven a l'escenari. Un acord d'honor infantil que és el futur de la falla. En acabar la desfilada infantil començava la dels majors. Primerament a tots va desfilar per la passarel·la la màxima representant de la comissió per a les festes falleres. Fallera major de 2018 de la falla Avinguda Cervantes, Maria Cuenca i Gramuntell. Amb sang fallera i les teues velles xolles d'or, estàs més que preparada per a ser nostra fallera major. Maria va ser l'encarregada de rebre una per una a les parelles de fallers i falleres que formen la seua cort d'honor. Amb la fi de la desfilada de la cort d'honor i amb tot el món ja dins de l'escenari, només quedava que les cortines de la Casa de la Cultura s'obriren i la llum il·luminara el decorat preparat per a l'ocasió. Esta terra valenciana plena d'horts de tarongers que crea enveja sana quan venen tots els forasters. Un orgull i un sentiment hem de tindre al cor i al cap i sempre estar contents, com no, de ser valencians! President infantil, any 2018, Juli Martínez Izquierdo. Fallera major infantil, any 2018, Valle Gramuntell i de la Torre. Fallera major, any 2018, Maria Cuenca i Gramuntell. Amb l'escenari descobert començaven les imposicions als tres representants. El primer en ser protagonista va ser Juli, que com a president infantil va rebre el faixí que l'acredita al càrrec i ja amb ell va dedicar unes paraules al públic. Dones gràcies a tota la meva família per fer-me tan feliç i sobretot a la meva germana per sempre estar ahí ajudant-me. I també li dono les gràcies als meus amics per fer-me que ho passi tan bé en la meva falla. Espero que espero que vos divirtau aquest any amb vosaltres i només me queda dir que visca la Pobla, que visca les falles i que visca per sempre la Falla Cervantes. Seguidament a Juli li va arribar el torn a Valle. La banda de fallera major infantil va ser imposada pel president i ja amb ella va arribar el seu torn de paraula. Ara sí, Maria,
Avui el nostre somni ja s'ha fet realitat. Saps que per a mi eres una persona molt especial. I segur que el tres junts ho passarem genial. Juli, te coneix des de sempre. Sé que els dos junts representarem a la comissió infantil com es mereix. I que van a ser unes falles inolvidables. Julio, eres un president de Déu. Sempre que necessitem alguna cosa, estàs ahí. Estàs ahí. I el mateix protocol que amb els infantils va ser amb la Fallera Major. La banda que l'acredita al càrrec li va ser imposada a Maria de mans del president de la comissió. Fallera Major, any 2018, Maria, Cuenca i Gramuntell. I ja oficialment, com a Fallera Major, el primer que va fer va ser dedicar unes paraules al públic. Agrair a les 5 persones que han fet aquest compte enrere més màgic. A tota la meva família per estar avui ací, a les meves 3 germanes per fer el meu somni i el seu també, per estar sempre amb mi i sobretot per estimar-me com ho feu. Les més especials van per a vosaltres, pare i mare. Gràcies per fer del meu somni realitat, per estar sempre al meu costat. I per voler-me com ho feu, us estime moltíssim. Senyoreta, i en tota presentació fallera és imprescindible sentir les paraules dels mantenidors. Juli, Valle i Maria van tindre afectuoses paraules que versaren les seues figures. I tots junts, amb germanor, als ulls de tota la pobla, eres nostra Fallera Major! I els fallers, acabats de nàixer durant l'últim exercici, van tindre un protagonisme especial, ja que la falla es va fer pujar a l'escenari. Martina, Guillem, Emma i Siena visqueren la primera presentació de les seues vides. La presentació anava arribant al seu final i, tal com és costum, es va reservar per a aquests moments els discursos de les autoritats municipals i el president de la comissió. El primer a fer ús del torn de paraula va ser el president de la comissió, Julio Martínez. Volia, el primer de tot, agrair als pares dels nostres màxims representants, a Lola i a Vicent, perquè des del primer moment que digueren que anava a ser presentar la seva filla com a fallera major, han estat ahí per tot. Moltes gràcies. També a Tino i a Anabel, que són, bueno, són part de la sang de la falla. Ahí estan sempre per tot el que faci falta. A Txelo, també, que és la mare de Juli, que com sempre, i com Anabel, Tino, Lola i tal, i què vos vaig a dir del pare de Juli? Seguidament a Julio, el regidor de festes, Fran Esteban. Se nota, com heu dit al principi, presentadores, que sou una gran comissió. Una gran comissió que tenim un president molt gran ahir endavant, que s'ha arriscat a fer un canvi de casal i ha tingut la sort, o bueno, això se busca, de tindre una directiva que l'estiga recolzant al 100% i una comissió que augmenta en gent i una comissió que està volcada en la falla. Això és el que teniu que fer. L'únic que vos puc dir és que continueu fent això perquè el que fa és falla i fa comissió i la prova la teniu així. I finalitzava els discursos l'alcalde. I això és valors que així heu exaltat, de ser orgullosos de ser valencianes i valencians, i que la nostra terra, la nostra llengua, les nostres tradicions tinguin el paper que han de tindre, i en vosaltres tenen uns grans representants. Vull donar l'enhorabona a ells i especialment a la comissió per la elecció que heu tingut i que feu d'aquestes festes de les falles pues, una gran festa a la Pobla, i transmetre també aquesta enhorabona com ha fet Frank. Jo crec que el pas que heu pegat és digne d'alabar i de donar-vos l'enhorabona. És arriscat, però està així bé, m'imagino per el que em diuen, i nosaltres simplement aportar el suport com estem donant avui així i com en les ajudes este any també suposa que notareu. Amb la pujada a l'escenari dels diferents col·lectius festers del poble.
La resta de comissions falleres i els integrants de Junta Local, amb Alexandra Pitar i Estela Seix al capdavant, finalitzava l'acte d'exaltació de Juli, Valle i Maria. Ara anem a conèixer les ofertes d'ocupació de la setmana. Es necessita ajudant de cuiner. Cal tindre experiència prèvia i el carnet de manipulador d'aliments. Es tracta d'un treball a jornada completa, l'Eliana. Es necessita cambrer o cambrera. S'ha de tindre experiència prèvia. Permís de conduir, vehicle propi i el carnet de manipulador d'aliments. La jornada és de cap de setmana i es troba a l'Eliana. Es necessita personal de neteja amb permís de conduir i vehicle propi. Ha de tindre en possessió el certificat de discapacitat almenys el 33%. I l'horari és de dilluns a divendres de 6 a 10 del matí. La zona de treball és a Llíria. Els interessats en aquestes i altres ofertes d'ocupació han de posar-se en contacte amb l'Agència de Desenvolupament Local al telèfon 96 276 30 21 o a través del correu electrònic empleo@lapobladebaibona.es. Amb l'agenda dels pròxims dies, els mostrem els principals actes i esdeveniments a celebrar durant la pròxima setmana. Divendres de 6 a 8 de la vesprada, la Llar Jove organitza un taller de decoració de dònuts. Per a tots aquells que estiguen interessats en participar del curs, el preu serà de 3 euros. Dissabte, a les 6 de la vesprada, l'Auditori de la Casa de la Cultura acollirà la presentació de la falla Josep Antoni. La comissió exaltarà a Lídia Garrido i García com a fallera major infantil, a Vicent Martínez Jacensi com a president infantil i la fallera major serà Lucía Porcar i Cardona. L'acte serà retransmès en directe per la Pobla Televisió. I també dissabte, però a les 10 i mitja de la nit, i diumenge, des de les 7 de la vesprada, s'emetrà al cine de la Casa de la Cultura la pel·lícula Wonder, una pel·lícula de comèdia dramàtica apta per a tots els públics. Dilluns a les 5 de la vesprada es farà a la Llar Jove una trobada per a concursar al joc de cartes Les dones a les ciències. La participació és gratuïta i qui guanye rebrà 50 euros per a gastar a les papereries del poble. I també dilluns, el Centre Social acollirà, des de les 7 de la vesprada, l'acte sobre la importància dels aiguamolls a la Comunitat Valenciana. I ja en dijous, des de les 6 de la vesprada, el Saló de Plens acollirà la presentació de les parelles i repartiment de material de la nova campanya de voluntariat lingüístic. Si esteu interessats, podeu passar per l'oficina Viva per a formalitzar-ne l'inscripció. Divendres tindrem el cel clar. Lluirà el sol durant tot el dia. El vent bufarà fluix, però les temperatures continuaran baixes. Ens trobarem entre 2 graus de mínima i 13 de màxima. Dissabte començarem el matí sense núvols i conforme vaig passant el dia aniran apareixent intervals nuvolosos. Pujaran un poc les temperatures respecte al dia anterior. El termòmetre oscil·larà entre 5 graus de mínima i 14 de màxima. Diumenge passarà el contrari. S'iniciarà el dia amb núvols i anirà buidant-se durant la jornada. El mercuri mantindrà la mateixa mínima del dia anterior, 5 graus, però la màxima pujarà a 9 graus. Dilluns tornaran les pluges. El cel es mantindrà nuvolat i el vent bufarà de l'est. Les temperatures tornaran a baixar i el termòmetre marcarà entre 5 i 14 graus. El cinquè circuit MTB València visitava la Pobla este passat diumenge amb la participació de més de 400 corredors que no dubtaren a participar de la segona etapa del circuit.
La segona etapa del cinquè circuit de bicicletes de muntanya de València va tindre com a eixida i meta la Pobla. Diumenge, les bicis de muntanya van ser les protagonistes d'un matí marcat per la pluja i les baixes temperatures. Unes condicions que no van ser obstacle per a que participaren quasi 500 corredors a esta etapa de 38 quilòmetres. Hem anat 2 quilòmetres per el poble, després hem anat cara al Coto Català, que és terme de Llíria, i allà ha sigut el gros de tota la marxa. Un recorregut ple de sendes, de trialeres, més de 20, en el que, per el que he preguntat, a la gent li ha agradat molt i que espero que repetisca per les pròximes edicions. El circuit MTB València porta ja 5 edicions disputant-se i fins al moment no havia visitat encara la Pobla. Un circuit jove, però que en només 5 anys s'ha guanyat als ciclistes de muntanya, siguent una de les proves més reconegudes del calendari. Esta és la segona del circuit, ens en queden 5 per davant. Tenim moltes ganes de fer esta perquè és el poble i la veritat és que pareixia que no anàvem a arrencar, però en l'oratge i demés, però al final, encara que està tota la marxa plovent, al final hem pogut acabar i la veritat és que contents. A les 9:30 del matí s'obria l'arc d'eixida i començava l'etapa. Per davant, 38 quilòmetres de circuit abans de tornar a la meta, que estava situada al mateix lloc. Una hora i 27 minuts després de l'eixida arribava el grup capdavanter a la recta final. Un grup de 5 corredors que es jugaven la victòria de l'etapa a l'esprint. Moisés Chanza va imposar el seu ritme als últims metres i va guanyar l'etapa. Seguit a ell entraren Joaquín López, Felipe Ferrer i Miguel Domènech. 38 quilòmetres amb una pluja persistent durant tot el recorregut que va fer encara més dura l'etapa. La coberta del mercat va ser el punt de trobada al final de l'etapa. Allí, els corredors es podien relaxar amb un massatge, esmorzar i carregar forces i també netejar les bicis. I una vegada tots els corredors passaren per meta, moment del lliurament dels premis per part de l'alcalde. Ell va fer entrega dels trofeus als 5 primers classificats de cada categoria i també va imposar el jersei roig a tots aquells corredors que després d'esta segona etapa quedaven com a primers classificats de la seva categoria. Pues bueno, el recorregut molt divertit, la veritat, sobretot la pluja pues, ho ha fet, ja donar aquest punt de duresa que tenia la prova, moltes sendes, ràpides, i bueno, molt bé, la veritat que en quant a la carrera, pues una carrera de menys a més, com sol fer, i clar, m'he apretat al ser, pues la prova del teu poble, pues bueno, sempre dones un poc més de sí i molt content, la veritat que més, quan al final ja te diuen que eres el primer local, pues més encara, molt content. Este diumenge, tercera etapa de les 7 que consta el circuit. Esta vegada, la caravana de bicicletes de muntanya visitarà Benissanó. El Tiramarc està fent-se cada vegada amb més espai al panorama esportiu de la Pobla. Diumenge, el protagonisme va ser per a la 6a edició de la Copa Federació. Diumenge, el pavelló d'esports va ser la seu de la celebració de la 6a Copa Federació de Tiramarc. Arquers vinguts des de tots els punts de la comunitat valenciana van participar d'esta important jornada organitzada pel Club Calderona. Una nova oportunitat per part del Club de la Pobla per a continuar creixent en l'àmbit esportiu i organitzatiu. La competició de diumenge va tindre caràcter solidari.
i el preu de les inscripcions es va substituir per donació d'aliments per a Càritas. És un trofeu especial que patrocina la federació i tenim 70 persones tirant ací. Han vingut de tota la comunitat valenciana i té una vessant solidària. El que fan és no paguen una inscripció, però a canvi han de portar menjar o pagar 10 euros que a última hora entregarem a Càritas. ¿Vale? És important avui perquè és l'última tirada abans del campionat d'Espanya de cadetes i menors de 14 anys, que enguany portem a 5 persones, a 3 xiques i a 2 xics. Entonces, bueno, està servint-los d'entrenament per a la setmana que ve, que se'n van a Astúries, i bueno, pues tenen moltes esperances. Esta Copa Federació va ser una jornada intensa de tir amb arc, de la qual participaren 70 esportistes de totes les edats i de diferents modalitats. Una competició en la qual va quedar patent el caràcter inclusiu d'aquest esport, ja que a la línia de tir es van veure diferents arquers amb alguna diversitat funcional que participaven d'igual manera. Una competició que, pel que respecta al club de tir amb arc Calderona de la Pobla, era un dia amb el qual afinar punteria de cara a les pròximes competicions nacionals. Som un club, evidentment, en el tir amb arc, des de 7 anys fins als 99 pots tirar, però tenim una escola, jo m'atreviria a dir que la més important de la comunitat valenciana, possiblement junta la d'Almussafes, que també és molt bona, i això fa que bueno, pues, molts xiquets, inclús d'altres localitats, venen ací perquè volen aprendre a tirar l'arc i no saben on anar, i bueno, pues, tenim una cantera molt bona, i la prova és esta. Tenim una persona de cadete que a més anirà al campionat absolut, o sea, no sols s'atreveix a anar al campionat d'Espanya de cadetes, sinó que també anirà a l'absolut. És en Mallorca, d'ací un parell de setmanes, i portem a un xic i una xica. D'esta Copa Federació, el club de tir amb arc Calderona va ser el que més arquers va portar, amb un total de 16, 12 xics i 4 xiques. Una jornada esportiva solidària que va deixar com a resultat 230 euros i 270 quilos de menjar per a Càritas. La Federació de Pesca i el Club Xaloc organitzaren este passat dissabte a la vesprada una reunió per a sortejar les diferents zones de pesca per als clubs de la província. El món de la pesca esportiva va tindre la Pobla com a centre de referència amb la celebració d'una reunió en la qual es van citar diferents clubs de tota la comunitat. La reunió va celebrar-se a petició del Club de Pesca de la Pobla Xaloc i va estar organitzada per la Federació de Pesca de la Comunitat Valenciana. Cada año la Federación Valenciana de Pesca organiza una reunión con todos los clubes de la Comunidad Valenciana y hacen el sorteo de las zonas acotadas o las zonas reservadas de pesca, y este año hemos conseguido traerlo aquí a la Pobla del Bona, el sorteo. Y es una reunión de todos los clubes de la Comunidad Valenciana. Para que los clubes, digamos, no se solapen fechas y lugares de pesca, nosotros hacemos un sorteo de las fechas y los lugares de las aguas continentales y marítimas que tenemos en la provincia de Valencia. Entonces hace un sorteo y cada vez va pidiendo uno, va solicitando una fecha, se va eliminando la fecha del calendario y así todo el mundo puede coger las fechas y no solapa un concurso con otro club en un mismo escenario y en un mismo sitio. El Club de Pesca Xaloc de la Pobla és l'únic club local on poder federar-se per a practicar la pesca a nivell esportiu. Este club va néixer per tal d'integrar a tota la família dels pescadors al voltant d'esta pràctica esportiva. Actualment el club el formen una trentena de socis i quasi tot el seu treball està dirigit a fomentar la pesca infantil. Nosotros colaboramos a nivel provincial y nacional, tenemos integrantes de nuestro propio club que están compitiendo y para nosotros es un orgullo pues el darnos a conocer tanto a nivel club de la Pobla de Albona como nuestro municipio al resto de clubs de la Comunidad Valenciana y también vienen de federación a nivel nacional y la verdad es que es interesante pues el reconocimiento del resto de clubs y de federación cara a Diputación y cara al Ayuntamiento de la Pobla de Albona y la Diputación de Valencia, que colaboran bastante con nosotros y nos están apoyando en la formación de la Escuela de Pesca y, cómo no, este es un paso más de las acciones que nosotros hacemos como club. Xaloc, Pobla de Bona, es un club importante dentro de la federación, aunque parece que es nuevo para nosotros, no es nuevo porque se ha vinculado directamente a la federación en cuanto a competiciones que hacemos provinciales, autonómicas, cualquier cosa que hagamos en la federación, ellos siempre están dispuestos y de hecho estamos aquí, nos solicitaron
venir aquí y sin dudarlo dijimos sí a Salou Pobla de Bona para que los 50 o 60 clubes de la provincia de Valencia que hoy están aquí den a conocer también esta población valenciana del interior. És una població bonita de l'interior. I encara que al nostre municipi la pesca esportiva és un esport minoritari, entre el veïnat compten amb importants referents de la pesca esportiva, com Ornella Tosta, doble subcampiona del món. En mi caso particular, yo me dedico al agua dulce. Dentro del agua dulce también hay varias modalidades. Yo normalmente suelo pescar a enchufable. Y nada, es un poco también... Nosotros es captura y suelta, o sea, nosotros no es como en el mar, que muchas veces sí que la gente se lleva su recompensa, que es el pez. Nosotros devolvemos los peces al agua y solemos pescar dentro del agua dulce, suele estar el feeder, carp fishing y nada, yo me dedico a eso, a enchufable, inglesa, y suelo pescar en Fortaleí, Catarroja, Bellús. Una reunió provincial de la pesca esportiva que va servir per assignar les zones continentals i marítimes per a que els clubs desenvolupen les seues activitats durant 2018. Fins ací l'informatiu d'avui. La resta de notícies esportives les podran veure a les diferents repeticions del programa En Xoc. Nosaltres ens acomiadem fins al pròxim dijous, on tornarem per a oferir-los un nou resum de l'actualitat de la Pobla. Adeu!